Montse Castellarnau ja treballa al despatx que fins aquest dimarts ocupaven de manera conjunta Jordi Molinera i Alba Muntades. N'ha pres possessió minuts abans de la primera junta del nou govern municipal, format pels quatre representants del seu grup, Alternativa Altafulla i el de Junts, Héctor López Bofill. Un dels primers temes a afrontar pel nou executiu és buscar una fórmula per a que el servei de socorrisme a la platja altafullenca pugui començar a operar a inicis de temporada. Ara mateix, la licitació i contractació del nou contracte es troba paralitzada per manca de partida pressupostària. Aquesta hauria d'haver arribat en el passat plenari del mes d'abril a través d'un modificatiu de crèdit, però la negativa dels grups en aquell moment a l'oposició de debatre cap punt de l'ordre del dia ho va deixar damunt la taula. Això fa que, tot i que la intenció és aprovar-lo en un ple extraordinari la setmana vinent, el tràmit burocràtic no permetria que el nou contracte s'adjudiqués fins a mitjans de juliol. Evidentment, a l'aturar-ho tot nosaltres en el ple anterior del mes d'abril, doncs esclar, si no hi ha diners no es pot fer la licitació. Ara hem de buscar un plan B perquè encara que correm molt, un cop ja s'hagi fet la modificació i existeixi aquesta partida, els temps burocràtics de la paperassa ens porta que tindrem socorristes gairebé a mitjans o finals de juliol. La platja també es troba en el punt de mira del nou govern per a afrontar el pla de xoc necessari per a la seva recuperació. En aquest sentit, ja s'han demanat reunions amb el Departament de Costes per a poder posar calendari a l'arribada de sorra a les parts més malmeses. Tot i això, després de les primeres converses amb els tècnics, destaquen que les característiques de la platja altafullenca són diferents a d'altres, on ja s'han començat aquests treballs. Que era una situació d'emergència perquè ens havíem quedat sense sorra i que ja en el seu moment ja s'havia ofertat que vinguessin a portar sorra, però que en el seu moment es va dir que no. Sempre dient, que és el que havia passat cada any, que no es faria aquesta aportació fins a final de maig o potser la primera setmana de començaments de juny. Per què? Perquè sovint a finals de maig tenim llevantades. Llavors, jo entenc que amb aquestes platges que són grans com la de Tarragona s'ha de començar per alguna, doncs, comencen primer a les que ja tenen platja. Nosaltres, si ara ens posen sorra i aquí al maig hi ha llevantada i se'ns l'emporta, al juny no ens tornaran a posar sorra. Per tant, ens quedaríem sense platja. Un ple extraordinari de la setmana vinent on també es donarà a conèixer el nou cartipàs municipal, que s'està acabant de tancar entre els cinc regidors que conformen el nou govern.